Escrivà sobre el curs de direcció Ciutat d'Oliva que té lloc en juliol, que el van presentar fa uns dies, que té moltíssimes novetats, que és molt atractiu per a totes les persones que els agrada la direcció i sobretot també la música. Esta és l'entrevista. Ferran Escrivà, director de l'Escola de Música d'Oliva, gràcies per atendre'ns. Gràcies, bon dia, bona esperar. A finals de juliol és quan serà este tercer concurs de composició i direcció en Oliva. En què consisteix? El tercer curs de composició i direcció de Ciutat d'Oliva està englobat dins del que és el cicle avançat de l'Escola de Música i està destinat a reforçar els estudis avançats, sobretot a molta gent que es dedica a la direcció de banda i a la composició, i enguany l'hem dedicat, perquè n'hi ha certa demanda, l'hem dedicat a la composició de música audiovisual, bàsicament cine i sèries, però també altre tipus de música per a documentals, etc. La gent que s'apunta a aquest curs és la gent que ja té un nivell musical alt, no? El nivell de la gent no n'hi ha requisits mínims de titulació, però sí que es recomana que la gent tingui coneixements ja de composició o bé de direcció en algunes coses de composició, arranjaments i coneixements per a desenvolupar. El curs tindrà aspectes introductoris per a lo que és la música de composició audiovisuals, que és molt diferent a l'altre tipus de... I després n'hi ha gent que ja ha creat coses i també pot treballar en el professor, algunes coses, millorar, etc. Hi ha una sèrie de temes a tractar bàsics i a partir d'ahir s'avançarà, també depèn del nivell de l'alumnat. I en aquesta ocasió compteu amb un compositor de renom. Sí, de molt renom, Federico Husit, que és un compositor argentí i espanyol, que viu a mitjà camí a Los Ángeles i a Madrid i que actualment està treballant amb moltes de les sèries més conegudes de televisió espanyola, com Isabel. Ara acaba de gravar la nova sèrie, diguem, continuació d'Isabel, que és la de l'emperador Carles V, i també té ara en cartell una pel·lícula que es diu Felices 140, que és el compositor de la música, i en fi, als Estats Units ara ha sigut el compositor de la banda sonora d'Exodus, de Ridley Scott. La banda sonora és d'Alberto Iglesias, que és molt conegut ell, però diguem que ell ha fet també molta de la música. Això és una cosa bastant habitual, que els compositors col·laboren entre ells. Perquè ell vindrà des de Los Ángeles, a Oliva. Sí, vindrà de Los Ángeles, en juliol està allí. Ell ve, viu a mig camí, a Los Ángeles i a Madrid, perquè contínuament ve així a gravar en orquestres a Madrid, però en fi, sé que en juny estarà en Los Ángeles perquè ens ho ha comentat i tal. Per aquesta part audiovisual és una música que està ahí i està desenvolupant-se moltíssim? És la nova música clàssica que deien? Això és una cosa que molta gent pot entendre així, en fi, és un tema molt llarg que podríem discutir, però per nosaltres, per al curs, Saúl Gómez, que és el director de la banda i a més el coordinador del curs, va pensar que és un dels temes que interessen molt a la gent que busca un reforç, un reciclatge dins de la composició, inclús noves eixides dins de la música. Entonces, la música audiovisual és un camp que està obert. Un exemple és l'Escola de Berklee en València, que dedica un postgrau a la música d'audiovisuals, i és un camp que està avui en dia, diguem, seguint explotat, i vam apostar per això perquè creiem que pot tindre molta eixida. Fins i tot música als videojocs, Sí, de fet tenim dos companys socis de la banda i tal, que van dir, nosaltres, que estan estudiant, són enginyers de videojocs, i ells els agradaria molt participar, però clar, no tenen tal vegada el nivell però sí que els interessa molt, perquè és un camp molt gran. De fet, molta gent va als Estats Units, sobretot a Los Ángeles, a formar-se per audiovisual, música per audiovisuals. Hi ha 3 edicions d'aquest curs de composició i direcció Ciutat d'Oliva. Com han sigut aquests 3 anys, com han sigut els anteriors i com arriba fins ací? En els temps que corren i conforme estan les coses. Sí, de fet va començar en una idea inicial des de l'associació, la idea inicial era buscar una motivació extra per als músics i donar a la Ciutat d'Oliva un curs important i un concert important. Aleshores vam fer la primera edició més centrada en la música, amb la direcció, amb el professor José Rafael Pascual Vilaplana, i va vindre també Andrés Valero a fer una masterclass de composició, i també amb Félix Haswit, que era un professor que treballava a Suïssa, també m'he centrat en la direcció. El segon any el vam centrar més en la composició, també va vindre José Rafael a fer la part de direcció,
i va vindre Bert Appermont, que és un compositor de cert renom en belga, va vindre a fer la part, diguem, un poc aprofundir més en la composició, encara que treballem les dues coses, perquè és molt important la faceta dels directors de banda i d'orquestra en general han de conèixer molt bé la composició i al revés, els compositors tenen que conèixer molt bé després les ferramentes de la direcció. No? I enguany el tercer any hem apostat per la música d'audiovisuals perquè creiem que és un camp molt interessant. Les dues edicions anteriors van anar molt bé, vam complir les expectatives, el segon any més gent encara, i el tercer de moment està anant bé. Encara queda, és a finals de juliol, la gent encara es pot apuntar. Clar. Sí, fins a l'última setmana es podrà apuntar. Hauran de buscar el tema de l'allotjament, serà el més complicat perquè Oliva és zona turística i tal vegada tingui més problemes, però fins a l'última setmana estarà obert el plaç d'inscripció per apuntar-se i tenim ja alguna gent que s'ha apuntat i de fet ara continua en marxa. Bueno, s'ha organitzat l'Escola de Música, l'Associació Artístico-Musical d'Oliva, amb el recolzament de la Delegació de Cultura, però també participen les bandes de l'Associació Artístico-Musical, de quina forma? Mira, anteriorment, en els dos cursos anteriors, la banda feia de banda pilot per a que els directors feren les pràctiques. No? En aquesta ocasió hem canviat, com no n'hi ha unes pràctiques de direcció tal qual, sinó que n'hi ha soles unes xicoteues explicacions del professor de com s'ha de gravar la música en directe i tal, el que farem és la banda farà un concert amb música de Federico Husit arranjada per a banda i per primera vegada l'Orquestra Clàssica d'Oliva, que també és una secció de l'Associació Artística Musical, també farà una altra part amb música original de Federico Husit. També encara no tenim quines obres són, però farem el concert l'últim dia del curs de clausura. En principi ens dirigirà també a algunes peces. Que també deu de ser molt xulo per a la gent que forma part de l'orquestra i de la banda, posar-te davant d'un director com ells, no? Com els anteriors que hem vingut i com este. Sí, de fet és una de les motivacions principals de muntar el curs, a banda de, des de dins de l'escola, per a fer una formació acadèmica, per als membres de l'associació tindré una experiència així, és una cosa inoblidable. Motiva moltíssim i deu donar un subidón ahí. És molt important. O sigui, tots els professors que han vingut, tant directors com també l'any passat en Appermont van tindre una experiència molt, molt bona i dirigint-nos, explicant, i enguany esperem que siga igual. Entonces, i hem donat ocasió també a la gent de l'orquestra, que també per a que vinguin també a compartir-ho no només en els de la banda també. I vosaltres els propis professors de l'Escola de Música d'Oliva? Sí, la majoria són participants, la majoria de professors o bé toquen a la banda o a l'orquestra i ajuden, i si són alguns que no són d'Oliva, són de fora, també solen vindre a tirar-nos una maneta a aquestes dates perquè és important. Oliva, que es converteix d'esta forma també en clau cultural i en centre neuràlgic de la música durant el mes de juliol. Sí, ja van ser l'any passat, l'altre any també, i en fi, jo reconec que en Oliva estem ara, gràcies també a la Delegació de Cultura, apostant en certes activitats musicals de molt de renom, com ha sigut el Brass Round en febrer, que ja portem 2 edicions, esperem que continuï, i el curs de direcció és un curs internacional, ve gent la majoria venen d'Espanya, però també va vindre gent de l'any passat de l'estranger, i en fi, anem a continuar en aquesta línia perquè creiem que és una cosa molt important per a la societat, per a l'escola i sobretot per al poble també. Quanta gent es preveu que assistisca a un curs com este? Bé, tal vegada no és tot tancat, com puc haver. En els cursos de l'any passat de direcció n'hi havia uns números tancats per a les pràctiques i obert, i en este curs de moment en som apuntats una desena, però esperem que uns 15 o 20 és un número. Bé, més gent tal vegada seria problemàtic, perquè n'hi ha que treballar el professor en companyia d'ells, algunes coses, però bueno, en una quinzena, 20 ja serien molts bons números, en menys ja estem satisfets. I per a la gent del públic en general, ja no per apuntar-se, però per a saber tota la programació dels concerts que fareu dins d'este curs, la vostra web? Sí, tenim el Facebook de l'Escola de Música i tenim una pàgina específica del curs de direcció, també podeu buscar el curs de direcció i composició Ciutat d'Oliva. També el de l'Escola de Música d'Oliva apareix, i després tenim el web nostre, que és amoliva.org, i dins està l'enllaç també per a l'Escola de Música i també un apartat per al curs de direcció. Ahí sabrà la informació i qualsevol persona pot informar-se. El concert serà el dia 31, és l'últim dia, per la vesprada, encara no tenim l'hora tancada, però bueno, ja informarem també de l'hora i el lloc del curs. Del 29 al 31 de juliol, curs de composició i direcció, Ciutat d'Oliva. Hi ha 3 edicions. Ferran Escrivà, que és el director de l'Escola de Música, gràcies per haver-nos atès i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres.
Amb l'entrevista que hem mantès amb Ferran Escrivà els diem adeu. Tornem dilluns. A la mateixa hora ens trobaran en este temps de magazine a Telesat Safor des de l'Hotel Bairen de la platja de Gandia. Gràcies per estar ahí, bon cap de setmana i recorden, diumenge, Telesat Safor amb tota la cobertura de les eleccions municipals de Gandia i de tots els 31 municipis de la comarca de la Safor, amb la última hora, amb totes les novetats, amb les xifres, amb l'anàlisi, amb l'actualitat d'aquestes eleccions. La nit electoral a Telesat Safor. Fins diumenge. Adeu.